Rubí ha commemorat el Dia Mundial de la Conscienciació de l'Autisme aquest dissabte, omplint l'Ajuntament de color blau, que és el color que simbolitza les persones que pateixen aquest tipus de trastorn. La idea de l'acte simbòlic ha estat sensibilitzar la població i promoure la seva inclusió social. Des de l'Ajuntament s'està treballant perquè Rubí sigui una ciutat inclusiva i perquè de cara al 2 d'abril de 2017 es pugui organitzar una jornada lúdica i pedagògica. Aquest any hem iniciat aquest camí amb la simbologia, que és important. És important que la gent pregunti per què està l'Ajuntament de color blau, perquè ho anirem explicant, i a partir d'això i del treball que s'està fent des de l'àrea de serveis a les persones i des de tota l'administració, el que farem serà preparar de cara a l'any que ve, a la commemoració del dia 2 d'abril de l'any vinent, una jornada pedagògico-lúdica per poder commemorar, com es fa amb d'altres dates importants, commemorar aquesta data, i torno a dir, amb l'objectiu final sobretot de, per una banda, la sensibilització de la ciutadania, per una altra, i no sé si igual o més important, el fet de que aquestes famílies, aquests veïns i veïnes, els nostres veïns i veïnes que puguin necessitar-ho, trobin en la seva administració accions que serveixin per sentir-se recolzades, acompanyades i d'alguna manera enteses. Unes persones que a grans trets tenen dificultats per la interacció social en la comunicació verbal i no verbal i comportaments repetitius. A Rubí no hi ha cap entitat que es dediqui a l'autisme. Estaria molt bé que pogués haver-hi alguna entitat que també pogués d'alguna manera demanar, d'alguna manera reivindicar, perquè al final el paper de les entitats a la nostra ciutat és importantíssim. La mantenen viva amb un nivell concret, a nivell cultural, a nivell d'activitats, però per una altra banda, quan són temàtiques com aquesta, quan parlem de sensibilitzar, de treballar accions concretes, ajuda molt tenir una entitat que entén, que amb persones expertes, molt coneixedores, i això ajuda. Estem treballant la jornada de l'any que ve des de ja, parlant amb entitats que no són de la ciutat, també algunes de la ciutat que podrien fer-ho, i en aquest sentit el que volem fer és que commemorar la jornada de manera que sigui útil a les famílies que veuen que l'administració està iniciant aquest camí per acompanyar-les. Per això, aquest any i per iniciar, hem començat per la simbologia, que pensem que és important en l'àmbit de la sensibilització. Precisament Ana Maria Martínez també ha explicat que ja estan treballant amb entitats de fora de la nostra ciutat, però també amb alguna associació rubinenca, per tal d'organitzar el proper Dia Mundial de la Conscienciació de l'Autisme, un trastorn encara molt desconegut i amb molts tòpics que necessita de molta sensibilització.